com si tinguéssiu una gran sorpresa, com si... com si passés, bueno, com si estiguéssiu en el moment culminant de... A veure, fem una prova. 1, 2, 3. Bueno, està bé això, Està bé. Bueno, farem uns quants, En farem uns quants, no molts, perquè jo he vingut només aquí un momentet a celebrar l'aniversari del meu company Jaume. A veure, hem aprovat això de... A veure, com simpatíssim també, Que hi hagi una mica de tot, varietat. Exaltat. Sorprès. Espantat. Què passa? 1, 2, 3. Molt bé. Bueno, doncs ara anem a lo que anàvem. Jo vaig comptant i vosaltres m'heu fotent però fort, A veure. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estupendo! 6. I ara farem O. A veure. Sabeu per què fem O? Fem O perquè la O és el 0. I llavors és 6. A veure. O sigui, 6. Que fa 6, 0 anys. Aplaudim això i mateix. Digueu-ho entre tots. 6. Que fa 6, 0 anys. Molt bé. Doncs aquí en teniu. Ja, estava aquí. No està aquí? Com és que no està aquí? Que jo ja he acabat!